Com a persona transusuària de la nostra sanitat pública, t'has trobat amb alguna bona pràctica que mereixi ser ressaltada? Vaig tenir molt bones experiències amb un metge ginecòleg que abans inclús de començar la teràpia hormonal me tractava amb el meu nom sentit i el meu gènere. Me va fer sentir molt còmode i recolzat en tot moment. La veritat que en un context com és la ginecologia, tan vulnerable per una persona trans, és una cosa que agraeix i agraïm moltíssim. Metges de la sanitat pública catalana, així volen ser tractadis. So sweet little angels, please be free of the love that refreshes them, makes them feel free.